Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El monestir de Cotalba es convertirá en un hotel termal de luxe. L'enllaç sud de l'AP7 d'Oliva entrarà en funcionament al mes de novembre. L'Universitat Popular de Gandia presenta les novetats del pròxim curs. Vos presentarem com serà la Costa de la Safor d'ací a 30 anys. Ja es coneixen els calendaris de la nostra Copa. La cadena hostelera Castilla Termal, originària de Castella i Lleó, té previst convertir el monestir de Sant Jeroni de Cotalba en un hotel termal. La família Trenor, propietària de l'immoble i els terrenys que li pertanyen, ha confirmat a Telesafor que s'ha arribat a un acord amb esta companyia castellana per a arrendar la propietat per un període molt llarg de temps. L'acord permetrà a Castilla Termal explotar les instal·lacions. Prèviament faran una inversió milionària per a reformar l'edifici i convertir-lo en un hotel termal de luxe. El model que es vol calcar és el del Monasterio de Balbuena, a la província de Valladolid, i que també pertany a la cadena. Esta cadena hotelera Castilla Termal està especialitzada en restaurar edificis històrics i convertir-los en hotels de 4 i 5 estrelles. Sant Jeroni de Cotalba va ser construït al segle XIV per Alfons el Vell, qui comptà amb l'ajuda de Pere Marc, pare d'Ausias Marc. Fins al segle XIX va funcionar com a monestir, fins que l'any 1848, amb motiu de la desamortització de Mendizábal, va ser adquirit per la família Trenor, que fins a l'actualitat continua sent la seva propietària. Les obres per a comunicar la Nacional 332 amb la P7 al sud d'Oliva estan ja en la seva recta final. A partir de novembre es preveu que es puga utilitzar també aquest enllaç que alleujarà de manera molt notable el trànsit per l'interior d'Oliva. Actualment la Nacional 332 travessa per complet el municipi. Una vegada estiga obert l'enllaç sud, els vehicles que vinguen, per exemple, des del Verger ja no necessitaran travessar Oliva per entrar en la P7. Podran continuar el seu trajecte per la circunvalació que s'habilitarà a la localitat. Ara, quan tinguem l'accés sud i que ja puguem eixir i gastar-lo, no travessaran per la Nacional 332, sinó que faran com una circunvalació a l'eixida dels polígons i tot que tenim a la part sud. Per tant, pensem, i jo així no ho vaig dir a la subdelegació del govern, que feren un estudi en el tema de trànsit que anem a guanyar. Però ara tindrem com una circunvalació i la gent que vagi al sud ja no té que travessar el poble, sobretot camions i cotxes que van a lo que són platges i la part sud del nostre municipi. L'actuació va ser adjudicada en 2019 a la UTE formada per les empreses Vexa i Copcisa per un import de 9,5 milions d'euros. Segons va comunicar el Ministeri de Foment a l'Ajuntament d'Oliva, l'enllaç sud estarà en servei ja en el mes de novembre. De fet, fa unes setmanes es va obrir una rotonda provisional i, segons conta Yolanda Pastor, les obres van molt avançades. Les obres van molt bé, a molt bon ritme, i per tant jo vaig estar a València la setmana passada i tot està previst perquè la primera quinzena de novembre siga una realitat i l'enllaços es posa en marxa. No? Una reivindicació de tant de temps d'aquest Ajuntament, i des d'ací jo agrair a tots, perquè jo crec que són projectes de ciutat que de l'any 2013 a Madrid avui hem aconseguit que la unió de tots els partits polítics siga una realitat. Per tant, si tot va bé segons el previst, que les obres van molt bé, la primera quinzena de novembre estarà oberta. El nou curs de la Universitat Popular de Gandia arriba amb novetats. La primera d'elles és una conferència inaugural que obrirà el pròxim curs. L'acte tindrà lloc el 25 d'octubre a la Casa de Cultura i serà a càrrec de Rafael Delgado, professor de la Universitat Politècnica de València, que impartirà la conferència El territori en la Cruïlla. El primer quadrimestre, que es desenvoluparà del 23 d'octubre al 9 de febrer, comptarà amb 28 cursos, 7 tallers i 4 visites guiades al patrimoni natural de la comarca. Com a novetats, destaca enguany la incorporació de tallers de duració més curta i amb temàtica actual per atraure al públic més jove.
En quant als tallers, dir que en recuperem el centre social de Marxuquera amb un taller molt xulo d'observació astronòmica al terrat, que creguem que tindrà una gran demanda, i també hem recuperat alguns tallers que ja es feien per l'alta demanda que han tingut, com són el del telèfon mòbil o els d'alimentació i salut i cosmètica natural. Entre els cursos destaca com a novetats el canvi d'ubicació des de tall i confecció i baix de saló que passen al centre de Roís de Corella i la incorporació del nivell bàsic de valencià que era molt demandat per l'alumnat. El curs de valencià sí que és de veres que un poc el canvi ha estat sobretot en el nivell inicial, que té molta demanda de gent a lo millor que ve de fora o gent d'ací que no ha pogut estudiar quan era jove i el nivell inicial ha sigut tan demandat que hem decidit apostar en guany sobretot per donar esta oportunitat. El termini d'inscripció serà de l'11 al 21 de setembre en la seu de la UPC, en la plaça de Loreto o en la web upc.gandia.org. Aquests cursos i tallers estan oberts a qualsevol persona major de 16 anys. Des de la Generalitat fa uns mesos van recrear com serà el litoral de tota la Comunitat Valenciana a partir de 2050. A través del visor per a l'adaptació al canvi climàtic de la costa es poden observar estos canvis de la línia de costa i en la Safor la imatge és més que preocupant. Si la temperatura de la Terra puja 3 graus, en el cas d'esta comarca, el nivell de l'aigua de la mar arribaria pràcticament a les portes dels municipis allunyats de la costa, com el de Xeresa, que no té platja. Tots aquests efectes, diuen els experts, estan relacionats amb el canvi climàtic. Algunes persones han notat els seus efectes, però opinen que encara queden molts anys perquè l'aigua envaïsca la línia de costa. Parece un poco exagerado, pero vamos... Ya yo desde que iba al colegio decían que por aquí subía el agua y que bajaba por el oeste, entonces pienso que va a ser más a largo plazo, si es. Hay que tomar medidas, como en todo, lo mejor es prevenir, luego nos lamentamos y ya la hemos liado. Això té que vindre, no? Això té que vindre encara. De moment no se nota res, de moment, però l'aigua més a mitjana una miqueta d'arena, sí. Però jo crec que això serà la meva culpa del braç de Gandia, que està més tancat o que... Perquè, sin embargo, así, pero més pa que allá ya no, solamente en la zona esta. Segons el visor, la platja de Gandia també desapareixerà i la primera línia de mar se situarà en l'actual polígon Alcodar. La mar també esborraria del mapa les platges de Bellreguard, Oliva, Daimús, Piles i Miramar. Tot i això, en algunes d'estes, la mar ja ha avançat durant els últims temporals, una situació que espanta, sobretot, als propietaris de bars y restaurantes de la primera línea de playa. Sí, sí, sube, sí, sí, porque lo estamos viendo aquí, que sube bastante, algunas veces sube hasta el muro. Ya ha pasado, ya ha roto el muro ya hace varios años. Te asusta un poco para el futuro, ¿no? Sobre todo para tus hijos y para que se lo dejes. Asusta un poquito porque dices, bueno, a ver, haces una inversión o lo que quieras hacer y hoy o mañana tal vez no tengan nada, porque está casi comprobado, seguro, que si sigue así, en 20 o 30 años la primera línea deja de existir. El visor ha sigut elaborat per l'Institut Cartogràfic Valencià amb la finalitat de conscienciar i ajudar a prendre mesures per a pal·liar els efectes del canvi climàtic. Tanmateix, algunes persones opinen que és un fenomen natural que no es pot combatre. Caldrà, per tant, que ens adaptem quan la mar avance la línia de costa cap a l'interior. Nosotros no vamos a tener capacidad para cambiar absolutamente nada, ni nosotros ni nuestros hijos. Tendrán capacidad los que tengan autoridad para hacerlo y si lo quieren hacer, que lo hagan. Hoy harán unos una cosa y mañana vendrán otros a hacer lo contrario. ¿Qué vas a hacer? ¿Es que somos tan poderosos como para luchar en contra de esto? ¿Quién lucha contra un volcán, contra una tormenta? ¿Quién lo hace? Eso no se puede hacer. This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. Una temporada més arriba la nostra Copa, eixa competició molt semblant a la Copa del Rei o a la FA Cup anglesa, creada i organitzada per la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per a que tots els equips
regionals del nostre territori tinguin una competició que s'enfronten entre ells i que li doni emoció a les lligues autonòmiques. La primera ronda d'esta nostra copa es disputa el cap de setmana del 2 i 3 de setembre i ja té dins a tots els equips de primera, segona i tercera Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Més endavant entraran ja els equips de la Lliga Comunitat. I en esta primera ronda els enfrontaments són els següents. En primer lloc, el Club Esportiu Xeraco s'enfrontarà al Club de Futbol Cullera. El Club de Futbol Miramar jugarà contra el Club Esportiu La Font d'en Carròs. L'Atlètic Lavall s'enfrontarà al Promeses de Sueca, el Benirredrà jugarà front al Bellreguard, el Daimús tindrà eixa primera ronda front a la Unió Deportiva Portuarios d'Isarp, el Piles Club de Futbol s'enfrontarà al Racing Rafael Cofer, el Villalonga jugarà front al Safor Club de Futbol, el Real de Gandia ho farà front a la Unió Deportiva Oliva, el Rafael Guaraf jugarà front al Club de Futbol Simat i la Unió Deportiva Beniopa jugarà la primera ronda front a la Unió Esportiva Benifairó de la Vidigna. Tots els partits es disputaran en el cap de setmana del 2 i 3 de setembre, és a dir, la setmana que ve, una setmana abans precisament de l'inici de la competició lliguera també en segona federació, i és que ja han eixit els primers calendaris d'esta categoria on en el grup 6è estan enquadrats tots els equips de la comarca de la Safor. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.